en productes d'aprofitament. Avui ja és dia 30 de novembre. Tot arreu està tot ple de Nadal i jo encara amb el vídeo sense fer. Per tant, us deixo, me'n vaig cap a casa corrents a fer un munt de coses de Nadal perquè demà pugui sortir el primer vídeo, és a dir, avui, quan vosaltres ho veureu, hauré corregut i hauré fet feina durant 8 hores seguides perquè podeu veure el primer vídeo de decoració max d'aquest any. No li vull dir vlogmas perquè no ho sé si ho serà. No us entretinc, poseu-vos còmodes i som-hi, comencem! Us presento els materials que em preparo per dur a terme aquest treball. Primer de tot, un cartró per tal de protegir la taula. Un full de paper. Llapis. Unes tisores. Un regle. Pintures acríliques i de pissarra en tons marfil i liles, perquè això sí, aquest any a dalt anirà tot de lila. Un collaret d'aquests de boletes de Nadal, una bossa de plàstic, un guant, uns pinzells, uns fulls de paper estampats llisos, el ferro, les alicates per tallar-lo i com sempre la cola calent. There are times I can remember with family and friends. The light of Christmas radiates and lights up my memories, the magic of love. We make time, but why does it change with the season? Per començar i per anar més de pressa, he buscat a internet un estel de 5 puntes per imprimir. L'he imprès, l'he retallat i ara el passo a la resta de cotes. Podem fer de dues maneres. Marquem el que són les 5 puntes i les 5 valls. I després, amb el regle, anem unint els puntets, o bé repassem tot l'estat. Al retallar els estels n'he fet de color crema, de color lila claret, lila foc i aquest estamparet que té com unes boles de Nadal. Un cop tenim tots els estels retallats, el que anem a fer és unir el vèrtex d'una banda amb la vall de la seva punta. Ho fem amb un bolígraf que no marqui, ho fem pel dret del paper, amb un bolígraf que no marqui, un punxó, que no escrigui, i
marquem bé aquesta unió. Un cop tenim totes les línies marcades, el que anem a fer és aplegar per aquestes línies. Un cop els hem marcat, el que farem és n'agafo un, el plego, li acosto el del seu costat, i el plego, el següent, el plegant i el següent. I ara fem el mateix cap a l'altre. Does it change with the seasons, and why can't we just hold on to silent nights, holy nights, and angels singing lullabies, and heaven and nature singing goodwill to all, to all. There are times I can remember with family and friends, the light of Christmas radiates and lights up my memories, the magic of love. We made time, but why does it change with the seasons, and why can't we just hold on to silent nights, holy nights, and angels singing lullabies, and heaven and nature singing goodwill to all, to all. Come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, night divine, to silent nights, holy nights, and angels singing lullabies, and heaven and nature singing goodwill to all, to all. And those silent nights, holy nights, and angels singing lullabies, and heaven and nature singing goodwill to all, to all.